Ens diuen que tot allò que volem és il·legal. Nosaltres ens sabem hereus i ens reivindiquem dels drets reconeguts internacionalment que orienten les millors societats i els països democràtics més avançats. Aquests drets ens emparen les nostres accions. Tota persona té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. Aquest dret inclou el de no ser molestat a causa de les pròpies opinions i el de cercar, rebre i difondre les informacions i les idees per qualsevol mitjà, sense límit de fronteres. Article 19 de la Declaració Universal dels Drets Humans. Tota persona té dret a participar en el govern del seu país, directament o per mitjà de representants lliurement elegits. La voluntat del poble és el fonament de l'autoritat de l'Estat. Article 21 de la Declaració Universal dels Drets Humans. Tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació. En virtut d'aquest dret determinen lliurement el seu estatut polític i procuren també el seu desenvolupament econòmic, social i cultural. Article 1 del Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics.